Si la vida de qualsevol pagès de Catalunya fos un conte, tindria sempre els mateixos personatges. El protagonista, un pagès emprenyat. Disposat a guanyar-se la vida treballant la terra, fart d'impediments i burocràcia. Què collons volen aquests ara? 2. Els antagonistes, agents brutals, inspectors d'agricultura i companyia. Disposats a aplicar la força de la llei i trobar qualsevol però a la feina de la pagesia. Tu has vist quants anys ha tardat a créixer aquest pi? Li caurà una denúncia per delicte mediambiental. Ei, però no tenen cap mena de problema quan qui vol modificar el territori són... Tot aquell sector d'allà hi farem un polígono. I si convé, 2. 3. Els grans inversors forrats de pasta fins les celles. I clar, davant aquesta injusta doble vara de medir, apareixen... No és un incendi! 4. Més pagesos que n'estan fins als que per acabar-ho d'adobar han d'afrontar un mercat de marca blanca i una societat urbanocèntrica que li preocupa tot menys la pagesia, el territori o els pesticides. He de passar pel Mercadona que tinc la nevera buida. Si vols conèixer de primera mà les experiències de la pagesia putejada i riure una bona estona, t'esperem el dia 7 de febrer al Teatre Municipal de Castellfollit del Boix. Una obra produïda per Unió de Pagesos.